should have faith in you too. Hey, I believe in you. But first you should believe in you too. I believe that every action has an impact right away. Yes, I do. And when you're seeking for an answer, nothing can get on your way. Yes, it's true. I believe in hope so high, Yeah, yeah. changing lives, Yeah, yeah. victory. Yeah, yeah. Then if you want it, go for it. Don't let nobody cut your way. give up. I have faith in God, His power is the first, no one can stop. Stop believing in a world brighter than yesterday. Hey, hey, I have faith in you. Girona Acull és una plataforma de gent de Girona que va néixer fa 3 anys, la primavera del 2016, quan hi havia doncs, el gran flux de refugiats, sobretot que anaven a Grècia. Actualment, doncs, bueno, hem, com si diguéssim, ampliat el focus, no? I treballem doncs, per la conscienciació, per la sensibilització de tota aquesta temàtica i també doncs, perquè les administracions acollin bé i facin una mica aquesta feina d'acollida. Stop believing in a world brighter than yesterday. Hey, I have faith in you. Yes, I do. A Girona Acull comença a treballar amb joves que migren sols al voltant de fa un any i mig, segurament. És a dir, fa 2 hiverns, l'hivern del 17, i per la creixent, perquè Girona Acull detecta als carrers de Girona que hi ha molts joves que migren sols, que deixen els centres d'acollida en els quals estan i que es troben en una situació de desemparament perquè no hi ha cap institució que faci una transició i els hi cobreixi també les seves necessitats. I ens trobem amb la situació que tant Ajuntament com Generalitat, en aquest cas l'Infància i Benestar i Família i tal i qual, que es passen la pilota entre ells perquè uns consideren que ha de respondre a aquesta emergència des d'una vessant del sensellerisme, mentre que els altres consideren que com a joves extutelats els han d'atendre des de la Generalitat. A nivell d'administració local, doncs sí que hem tingut bastantes reunions, però és molt difícil. A més, ara sembla que aquest tema doncs, ja no està tan de moda, diguéssim, no? I és complicat. Entenem que la institució hauria de fer una feina preventiva i no està actuant sempre d'una manera reactiva als casos que van sortint. Per tant, fa falta una millor planificació i un millor programa que abordi totes aquestes situacions i alhora entenem que la institució hauria de tenir un paper proactiu i no passiu, com està tinguent, perquè entenem que la seva passivitat genera tots aquests discursos d'odi, que criminalitzen, etc. Per tant, hauria de tenir un paper en què es dediqués a combatre aquest racisme institucional mateix. Should believe in you too. I believe in what I see. I agree. I believe what I cannot see. Wait a minute. And not doubting what His grace has really, really done for me. That is true. Everyone deserves a chance. Yes, they do. Help your brother and help yourself. Go for it. Don't forget your Holy Father gave His life for us today. Thank you, Lord. Be the change you want to see. The beauty just resides. Vam decidir començar a treballar amb els joves que migren sols arran d'unes assemblees i que vam començar a veure les problemàtiques que hi havia a la ciutat. A part d'això, com que alguns militem en espais més socials com són Girona Acull, doncs allà es veia molt reflexada aquesta problemàtica que cada vegada arribaven a la ciutat més joves i nosaltres, arran d'aquesta assemblea, vam veure que nosaltres també érem joves i trobàvem molt necessari establir una xarxa jove i ser els mateixos joves els que també donéssim un cop de mà a aquests joves a socialitzar i a integrar-se a la ciutat. Llavors, des d'aquí, anar parlant, vam veure que nosaltres havíem de fer alguna cosa com a moviment social, com a moviment d'esquerres i com a moviment polític cap a aquests joves. O sigui,
crec que sí que arribem a parts que la institució no arriba, però també crec que la nostra feina no és fer la feina que no fa la institució. La nostra feina passa més per pressionar la institució perquè faci el que ha de fer. I per mi, totes els moviments socials, les organitzacions que són d'esquerres haurien d'estar fent alguna cosa. Believe in you, yes it's true. Be the change you want to see, the beauty just resides in you. Start believing in a world brighter than yesterday. Whoa, whoa. Start believing in a world brighter than yesterday. Start believing in a world brighter than yesterday. Hey, hey. Pues el Dreamer sale de sueños, significa que es de sueños. Nosotros como tenemos muchos sueños, pues lo único que tenemos es salir de esos sueños de un proyecto. Salimos de ese proyecto para que la gente sabe que tenemos sueños, que hay gente que tenía muchísimos sueños y que viene a seguir sus sueños. Va anar molt bé perquè la gent d'aquí podrà saber quins som nosaltres i per què venim fins aquí i com som de manera general. La primera cosa sin la projecte és ara jo coneixeu una persona igual com mi família. Ara som com una família i sempre ens preocupem per nosaltres i tot. He aprendido que todo que tiene que ser difícil también que puede ser fácil y que conozco ahora como conoce a mucha gente nueva y puede explicar mis cosas a la persona, da igual si es mi conocida o no. Y eso, el proyecto también es un poco para cambiar la idea de la gente y sí que yo puedo seguir a cambiar la idea de la gente que piensa de nosotros. Y también tiene significado que yo puedo hablar mi historia y yo soy orgullosa de ella. Bueno, hay gente aquí de blancos, lo hablan de racismo, lo hacen grupos y yo también soy con ellos, lo hago para cambiamos un poquito de racismo, ¿sabes? Tenemos solo que hablar, porque ellos no conocen nosotros muy bien, ¿sabes? No imaginan, no sé, no imaginan todos somos igual. Si ha pasado en su vida solo uno lo ha robado un móvil o algo así, no imagina todos los marroquíes son iguales, ¿sabes? No lo miran, no lo hablan, no lo hacen muchas cosas. L'espai antiracista al moment de néixer identifica que el racisme opera, vale? Però no només perquè hi ha en el seu moment havia una plataforma per Catalunya i propostes polítiques racistes, sinó que també el racisme s'exerceix des de les institucions, és això que li diem racisme institucional, perquè vam identificar en l'Ajuntament de Salt accions que eren accions racistes, en el sentit que discriminen en el tracte, no tracten d'igual una persona que es diu Jordi a una persona que es diu Mamadou, una persona que es diu Gemma i una persona que es diu Fatoumata, i per tant ja una mica ve a discutir, ve a denunciar aquest racisme institucional. Xerrant-ho amb ells, el que hem vist que els temes que més els hi preocupen són l'habitatge i la feina. Són els dos temes que més els hi preocupen, tenir un lloc on viure
i per altra banda tenir com treballar. Però també veiem que hi ha aquesta necessitat de socialitzar, de poder conèixer gent. Ells ens ho van dir després del torneig, que per ells era un gran pas poder caminar pel carrer i trobar-se amb gent que ja coneixien i saludar. No, el fet d'estar en una ciutat, haver arribat a una ciutat sol i anar pel carrer i que ningú digués res, que tothom s'apartés, també per ells va ser un gran pas i per nosaltres també poder trobar-nos pel carrer, xerrar o passar per l'estació que ells hi siguin i també tenir un intercanvi de paraules i tot. Vull dir que, per una banda, hi ha aquesta part més d'habitatge i de feina, que és molt necessària, i per altra banda, aquesta part més de socialitzar.